La PIMEF ha fet aquest matí balanç de l'activitat de l'any passat. En una enquesta de la que han participat gairebé 260 petits i mitjans empresaris, destaquen la falta de neteja i estacionament en els municipis. Són les condicions més negatives que afecten els seus negocis. Els empresaris suspenen en neteja i opcions d'estacionament a tots els ajuntaments de les Pitiuses. Són dos de les dades més cridaneres de l'informe anual que han presentat aquest matí la petita y mitjana empresa. Suspenden a todos los municipios, pero sí que en el municipio de Vila la nota es más baja en comparación a otros municipios. És per això que des de la PIMEF es demana a les administracions que facin efectives més polítiques en matèria de mobilitat. També que s'impulsen més iniciatives per donar resposta al greu problema habitacional de les illes. Estamos hablando de un problema de intrusismo también. Estamos hablando de una vivienda que se está dedicando al alquiler turístico alegal y eso está quitando vivienda para los trabajadores. Nadie entiende que las administraciones, y cuando digo las administraciones son todas las que sean competentes, no puedan atajar este problema. No volen que es torni a donar la problemàtica patida l'any passat. Por el mercadeo que se dio, que se detectó de empresas cuando querían venir a hacer la apertura el día 1 de mayo y no habían hecho sus deberes durante todo el invierno fidelizando al personal, pues que empezaban a tocar todo tipo de personal de los que estaban fijos en otras empresas. Tot i això, el 2022 no ha estat un mal any per als petits i mitjans empresaris de les Pitiuses. Han sortit els comptes. Un 64% de los empresarios han considerado que el 2022 ha sido un año bueno y muy bueno. De fet, cal remuntar-nos al 2001 per trobar unes xifres similars. Pensant en el present, de cara al 2023, les expectatives per la PIMEF són bones. Així ho pensen més del 90% dels associats.